Aquest nen és l'últim hostatge alliberat per les FARC. Va recuperar la llibertat el dia de Nadal, després de 7 mesos de captiveri. Va ser en una operació policial, però la guerrilla colombiana havia demanat 35.000 euros per alliberar-lo. Com ell, 3.000 persones estan actualment segrestades a Colòmbia per les FARC, bandes paramilitars o delinqüents comuns. És, juntament amb el narcotràfic, la manera que tenen aquests grups per finançar-se. Alguns d'aquests segrestats fa anys que estan en captivitat en unes condicions infrahumanes, com Ingrid Betancourt, que fa gairebé 6 anys que està retinguda. És la més coneguda de tots els segrestats per la seva activitat política. Es presentava a la presidència de Colòmbia per un partit verd i perquè té nacionalitat franco-colombiana, per la qual cosa França ha apostat fort per resoldre el seu cas. El seu marit espera que si l'operació d'alliberament d'hostatges que està en marxa surt bé, el govern colombià accepti les condicions per un acord humanitari, del qual es parla fa temps, que permetria intercanviar 45 retinguts per 500 membres de les FARC actualment presos. Però les FARC exigeixen com a condició prèvia que es desmilitaritzin 2 municipis i el president Álvaro Uribe s'hi nega en rodó.